La Fundació Santa Susanna és una fundació creada a Caldes de Montbui l'any 1386, per tant té una amplíssima tradició, sobretot d'hospitalitat i d'acollida a les persones que puguin tenir en cada moment de la història alguna necessitat d'assistència i de suport i d'acollida. Sempre ha estat un hospital asil, que en els últims 40 anys va començar a tenir places de residència de gent gran i que al voltant d'aquest tema han anat desenvolupant diferents serveis. Un impacte important en la nostra trajectòria ha estat tenir places sociosanitàries concertades que ens han ampliat. No solament és una atenció local, sinó que també té a veure amb el nostre entorn proper i que oferim places de convalescència i de cures pal·liatives i d'hospital de dia. El nostre projecte de serveis funeraris no pot ser aïllat de tota la tasca que estem fent a la Fundació, sinó que és una mica el resultat de tots aquests últims anys, amb l'ampliació de persones que atenem, d'un espai més gran i de diferents tipologies, també acaba sent necessari donar serveis funeraris. Com que sempre hem tingut una tradició molt important de suport a les famílies i de suport als processos de malaltia, sobretot, ens va semblar correcte i adequat que assumíssim aquests serveis que serien una mica al final de tota l'atenció que nosaltres podem donar. Ens va semblar que era un servei que era interessant que poguéssim donar per poder mantenir aquest acompanyament i aquesta atenció més enllà de la mort de la persona que estàvem atenent. Home, nosaltres som tercer sector social, evidentment, perquè tota la vida ha estat impregnat en la nostra missió inicial, perquè ja la Fundació ja estava destinada a persones que necessitaven el nostre acolliment i, per tant, per nosaltres l'atenció a les persones és un privilegi molt important de poder estar al costat de les persones. Per nosaltres no és un negoci, evidentment, és un servei que donem i que ens acosta a les persones que sobretot tenen mancances o tenen alguna dificultat per poder desenvolupar la seva pròpia vida o les seves pròpies necessitats. Estem molt orgullosos de que tinguem tota una activitat econòmica molt important, que no té ànim de lucre i que el que fa és sobretot pensar en les persones i poder-nos sortir també moltes vegades amb la col·laboració de moltes persones del nostre entorn que s'estimen la Fundació i que col·laboren a nivell de voluntariat o a nivell a vegades de donacions que ens ajuden a continuar la missió que tenim encomanada. Per nosaltres presentar-nos a la convocatòria dels Premis de la Confederació i obtenir un premi ens ha sigut un estímul i un reconeixement molt important que ens ajuda també a sentir-nos una miqueta més compresos i recolzats i ens agradaria moltíssim que fos la llavor perquè altres entitats socials de Catalunya poguessin considerar el poder portar a terme aquest projecte perquè considero que l'atenció a les persones ha de ser del tercer sector.